Cesc, què tal, com anem? Hola, molt bé, gràcies. L'última imatge que recordem de tu en un camp de futbol va ser en aquell partit d'anada dels vuitens de final de la Champions, els quarts de final, perdona, al camp de l'Arsenal, en el moment en què t'encenen la targeta groga, saps que no podràs jugar al Camp Nou, després et vas lesionar i no haguessis pogut jugar igualment, però en aquell moment veiem un Cesc Fàbregas que comença a pensar què? Doncs que no me la mereixia. Primer vaig pensar en el Gussi i li dic, Gussi, dic, ja t'ho he dit mil vegades que sempre et tires, home. I al final, després, dic, hosti, jo crec que no me la mereixia perquè al cap i a la fi toco la pilota, no? Vull dir, si jo hagués sabut que jo era targeta, no ho hagués ni fet, perquè vull dir, era un contraatac que el Gussi pujava sol i no tenia pràcticament ningú, que s'hagués tingut que girar un altre cop, sinó, vull dir que bueno, sí, se'm va caure al món a terra, però bueno, em vaig recuperar bé i la segona part va anar millor. Molta gent, molts culers que van veure aquella imatge, van adonar-se de l'important per tu que hauria estat jugar aquell partit, perquè era el Camp Nou. Realment era tan important per tu jugar per primera vegada al Camp Nou? Sí, que era molt important, la veritat és que sí, jo tenia al cap, vamos, jo tenia fet, jo tenia pensat a tota la meva família, a tots els meus amics que em poguessin veure allà, per mi era, bueno, era brutal. El que passa que, bueno, sí que pensant això, doncs, sí, per això se'm va, doncs, remoure una miqueta al cap i tal, però bueno, al cap i a la fi, després, al cap de 30 segons, dius, hosti, que no te'n foten tres, no? Vull dir que t'has de recuperar ràpid. Et vas lesionar i des d'aleshores, doncs, has estat recuperant-te, arribaràs bé al Mundial, no? Sí, en teoria sí, la recuperació va molt molt bé, millor del que tothom s'esperava, així que bueno, ara tot ja està tancat, el peron està perfecte i ara només falta, bueno, doncs, físicament, doncs, agafant el to. Molt bé, la recuperació de la lesió, la temporada amb l'Arsenal que ja, doncs, l'has acabat, però el nom de Cesc Fàbregas que constantment apareix relacionat amb el Barça. Cesc, avui ho has notat aquí també a PortAventura. Cesc, torna al Barça. Hi ha com una mena de clam general per tornar-te a veure de blaugrana. Home, no sé si és això, però bueno, la veritat és que ara que estic fent la recuperació a Barcelona i bueno, doncs em passejo per allà i tal, doncs la veritat és que sí, no? Que la gent, doncs, en aquest sentit es porta molt bé amb mi, perquè bueno, sempre tens aquell dubte, no, de si la gent, per què vas marxar i tal, que és molt entendible i que jo, vull dir, sóc el primer a admetre que vull dir, si pots triomfar des de casa és el millor que pots fer, però bueno, la veritat, la gent em tracta superbé i bueno, em fa sentir molt bé això. Ho has deixat ben clar abans en la roda de premsa anterior a aquestes entrevistes. Tu estàs a l'Arsenal, ets molt feliç, sempre ho has dit, i si haguessis de marxar només contemples un destí, que és el Barça. Sí, la veritat és que sí, perquè bueno, és el meu somni, és el que sempre he volgut fer des de petit i bueno, és casa meva, no? I està clar que m'agradaria jugar allà, però sempre tenint en compte quan hagi fet els deures a l'Arsenal, no? La veritat és que allà sempre he sigut molt feliç durant els 7 anys i és un club en el qual et podries quedar tota la vida, a veure si m'entens. És el típic club que pots estar allà content i feliç, vull dir, tota una carrera. El que passa que, bueno, jo crec que sempre tens que prendre decisions de la vida i bueno, doncs jugar al Barça per mi sempre ha sigut una cosa que m'ha fet molta il·lusió i bueno, per això jo crec que és el club el que m'agradaria a mi jugar si algun dia marxés de l'Arsenal. La teva etapa a l'Arsenal no creus que ja s'ha acabat? T'ho dic perquè ets un jugador amb moltes aspiracions i sembla que guanyar títols importants a l'Arsenal és una cosa que costa cada cop més. Tu no tens la sensació que ja has donat tot el que havies de donar a l'Arsenal i l'Arsenal t'ha donat tot el que t'havia de donar a tu? No, home, jo he donat molt a l'Arsenal i l'Arsenal m'ha donat molt a mi, vull dir, per l'Arsenal ho he donat tot, he jugat malalt, he jugat lesionat, he jugat amb la cama trencada 10 minuts, vull dir, és que ho donaria tot per ells, perquè m'han donat l'oportunitat de ser professional de futbol, que és el que jo havia somiat des de petit i està clar que ni mai marxaria malament de l'Arsenal, ni mai marxaria per la porta de darrere, vull dir, jo el que vull és allà, vull dir, com m'han tractat sempre, tractar-los a ells, no? Que és el que hem fet fins ara, i la veritat és que en aquest sentit no s'ha parlat de res, no hi ha res fet amb ningú ni res,
I per això no es pot dir, no es pot passar d'aquesta línia, perquè és que no hi ha res més. Tu creus que ells, Wenger i el club en general, entendrien que poguessis i volguessis marxar? No sé, jo crec que, la veritat no ho sé, no he parlat amb ningú d'aquest tema, però bueno, jo crec que cadascú pensa el millor per ell, i ells pensarien el millor per l'Arsenal. Està clar que no pensarien el millor per Cesc Fàbregas. I bueno, jo haig de ser un professional, i jo fins al dia que sigui jugador de l'Arsenal, doncs, ho donaré tot. Sempre intentaré ser professional, sempre intentaré donar el màxim pel club, i fins al final, sigui quan sigui, siguin 10 anys, siguin 5, estar allà amb classe i fer el que sempre ells han fet per mi, que és donar-ho tot. Però la sensació és que no passaran tants anys, la sensació és que la cosa és força imminent. Tu et veus jugant al Barça la temporada que ve? No ho sé, la veritat no et puc contestar aquesta pregunta, perquè és que de moment no. De moment jo on em veig és a l'Arsenal, perquè és on jo tinc contracte. T'agradaria, tenint Guardiola d'entrenador, retrobar-te amb Piqué i Messi, companys teus de la generació del 87? Em pregunta si m'agradaria, doncs clar que m'agradaria estar per això. Jo crec que no ho haig ni de respondre, perquè jo crec que tothom ho sap, no? De que m'agradaria jugar amb aquests jugadors. Vull dir, qui no li agradaria? Si no li agrada algú és perquè no. Un altre dubte és que algú no vulgui anar perquè si sap que potser no jugarà, o perquè hi ha una plantilla molt competitiva. Però bueno, al cap i a la fi, si tu vols guanyar i vols créixer com a jugador i tot això, doncs jo crec que és un pas important. Som a pocs dies del Mundial. El David Villa va dir que volia resoldre el seu futur abans que comencés aquesta competició. Tu també ets de la mateixa idea, resoldre el teu futur, saber on seràs l'any que ve abans que comenci el Mundial? No, això per suposat, perquè bueno, és un esdeveniment molt important i hi ha prou coses tens al cap com per estar pensant també en altres coses, però bueno, ja et dic que jo ara per ara el que penso és en la lesió, en recuperar-me i en res més, perquè de moment no hi ha res més. Pel teu estil de futbol i per l'estil de futbol del Barça, sembleu fets l'un per l'altre, perquè tu parles evidentment de sentiments, és la casa on has crescut, el Barça, però pesa també en tu pensar, ostres, que és que el meu futbol s'adapta perfectament, com a l'Arsenal, però també com passa al Barça? Bueno, jo crec que això ho pots dir o no ho pots dir, pel cap i a la fi, quan ho has de demostrar, és el terreny de joc, això, allà és on es parla veritablement. Pel que has dit avui, el Madrid no t'hi veu jugant mai? És que de veritat no m'he plantejat mai sortir de l'Arsenal. És que és una... sembla com si a vegades jo m'hagués plantejat moltíssimes vegades en marxar, i no ha sigut així. A mi des de Madrid sempre m'han tractat superbé. Vull dir, quan tenia 18 anys i vam guanyar 0-1 al Bernabéu, em van aplaudir tot el camp quan em van canviar els últims minuts. Vull dir, quan vaig per Madrid tothom em tracta superbé. El respecte jo li tinc sempre, el que passa que bueno, jo estic molt feliç primer de tot on estic, que és l'Arsenal, i després que tinc un somni, que és jugar al Camp Nou. Vull dir, no és ni perquè sigui Madrid, ni perquè no em caigui bé ningú, ni res. Vull dir, és perquè tinc altres preferències. I una última cosa, et fa por o t'incomoda que amb tot el soroll electoral tu estiguis per allà al mig i el teu nom aparegui i t'utilitzin uns i altres? Jo crec que és que, vull dir, jo no he vist el meu nom, no he escoltat per la veu de ningú que hagi dit el meu nom de candidats. Bueno, no sé, vosaltres si ho heu escoltat, jo almenys no. Vull dir, jo no em sento utilitzat en ningú aspecte, perquè vull dir, no s'ha dit res ni ha sortit de la boca de ningú que hagi parlat amb mi, perquè seria mentida. Jo no he parlat amb ningú i llavors és impossible. Tens un pis a Barcelona, no? Sí, estic llogat a un pis per 2 mesos, perquè mentre estic fent la recuperació aquí, doncs al ser d'Arenys, no anar a Barcelona cada dia i tal, doncs estic per aquí. Es pot ampliar aquest contracte de 2 mesos? Crec que no. No? Crec que no, de moment és 2 mesos. I en buscarem un altre, no? Si m'ajudes, vale. Molt bé, escolta'm, diumenge el Barça pot guanyar la Lliga. Seràs al Camp Nou? No hi aniré. Per evitar suspicàcies? Bueno, una de les coses és aquesta, i la segona és perquè des de casa ja escolto els gols. Sí? Clar, perquè vius ben a prop. Sí, sí. Cesc, moltíssimes gràcies. Molt bé. I avui t'ho dic més fort i més clar que mai. Fins ben aviat. Molt bé, gràcies. Gràcies, Cesc. A vosaltres.